Una màquina del temps per viatjar per èpoques com la prehistòria, l'edat mitjana, el present i el futur, tot amb l'objectiu de fer una missió encomanada pel professor Gavarrós. Aquest ha estat l'eix temàtic en el qual s'han basat els casals d'estiu de les Franqueses del Vallès, uns casals que s'han fet escoles tant de Corró de Vall com de Bellavista i Llerona, i que enguany han acollit 430 infants. Els propòsits de l'oferta de casals són facilitar la conciliació a les famílies, crear opcions de lleure educatiu assequibles i inclusives i que els infants creixin com a persones. Aquests casals els ajuden a ser persones de futur, persones amb molts valors, que estiguin acostumats a treballar en equip, a relacionar-se entre ells, i això per mi és importantíssim. No? Per nosaltres, és, a l'àrea d'infància, és molt important que hi hagi aquests valors que es transmetin i que puguin treballar d'aquesta manera. I a més, gaudint. Aquest espai de lleure, a banda de portar a la canalla aquests valors, també els ha permès aprendre més sobre el passat a través del joc i l'art i també reflexionar sobre quin futur és el que volen i com poden contribuir a millorar el planeta Terra. Alguns dels infants ja fa anys que repeteixen aquest casal i diuen que el recomanarien a tots els nens i nenes del municipi. Perquè així... Sí, s'ho poden passar bé perquè és un moment en què ja no vas a l'escola i pots venir al casal a passar-t'ho bé, que pots fer amics. Perquè és molt xulo, tens uns monitors i unes monitores estupends i estupendes. I a més per les activitats, són molt xules. A banda dels casals escolars, els infants i joves més esportistes també han pogut gaudir del programa Juliol Esportiu, un casal que els ha permès descobrir nous esports i millorar les habilitats esportives jugant a futbol, bàsquet i handbol, entre d'altres. Tot plegat unes activitats que han tingut l'objectiu no només de gaudir i fer salut, sinó també d'entendre l'esport des de l'àmbit educatiu i potenciar valors com la companyonia i la cooperació. Tots els casals que van començar a inicis de juliol finalitzaran la setmana que ve.